gent està dient que barbaritat, que poca vergonya, però al final això és en el que es quedem. En la protesta verbal i poca cosa més. Per això els polítics fan el que fan, no? Perquè pensen que la repercussió dels seus actes no va tindre conseqüències reals i que a més el bipartidisme està ben assentat, o guanyarà el PP, o guanyarà el PSOE, els partits minoritaris com el nostre, doncs bé, jugarem el nostre paper de notaris de la realitat, de protesta, però d'ací un any segurament tot s'haurà passat. I això és el que els polítics dels grans partits, els partits majoritaris, els polítics que fan de la política una professió contra la gent, se n'aprofiten perquè pensen que la marca dels seus partits és una garantia de que passi el que passi, facin el que facin, quan no governarà un, governarà l'altre. I això és la qüestió, això és la qüestió que ens té que fer reflexionar, això és la qüestió que a la ciutadania ens té que fer veure que si no es mobilitzem i si no estem damunt d'ells, la veritat és que acaba passant el que acaba passant. Que se n'emporten la garrofera esta volta, altra volta s'emporten els diners, altra volta se posen uns sous de torero, ens posen un gerent a 70.000 euros i vosaltres teniu la paraula, nosaltres poqueta cosa més podem fer sense vosaltres. Gràcies.